Senyors, el tenim ja arribant. Surt ja del cotxe, del vehicle oficial, i es troba ja aquí, a les portes del Liceu. Veurem si també aquí salta el protocol, si saluda a la gent que l'està esperant, o va directament a les autoritats que el reben, també aquí, encapçalades per la ministra, Roser Sunyer. Tots els mitjans de comunicació al darrere. Està generant forta expectació, aquesta visita. És curiós perquè ells tenen... Hi ha una persona que està dedicada, vinculada amb els serveis de seguretat, dedicada només a la premsa i controla exactament qui pot i qui no pot acostar-se i en quins termes, i el veiem aquí com agafava la càmera de la tele, no? I se l'emportava per situar-lo exactament en el lloc que li pertocava. Ells porten una maquinària molt important, molt perfilada, que regula tot extraordinàriament. Per tant, és evident que la salutació a les persones... Fa molts anys que fan el mateix. Sí, no, està estudiada, no? Tenen una gran experiència, no, i tant, i tant. Ara sí que segueix ja un altre cop l'itinerari previst, perquè aquí l'havíem perdut de plano, perquè precisament se n'havia anat cap a saludar la gent que està esperant a fora al Liceu, i ara veiem que hi ha tots els fotògrafs, ho deies bé, Cristina. Veiem a Madame Ubach, que està esperant el copríncep. I aquí hi ha la salutació amb la ministra Roser Sunyer, la ministra d'Educació andorrana. Saludar la nova ambaixadora, el delegat d'ensenyament i el director del Liceu, acompanyat sempre, com deies, de Sílvia Ubach, de la seva representant personal. I ara sí que ja entra cap a dins les dependències, on es trobarà amb professors. Monsieur President, nous sommes venus hier déjà. Bienvenue. Merci beaucoup. Bon. Alors comment ça se passe? Vous êtes obligé de dire que ça se passe bien devant le commissaire, mais vous... Oh mais oui, non, on lui dit toujours la vérité. Et tournez dans... Merci a vous. Doncs ja pel delegat de l'ensenyament i pel director del Liceu l'acompanya ja dins, ha conversat una miqueta amb els professors. Hem pogut sentir-ho també, aquestes salutacions. Il l'aura pris de dos. Bon, faut que je suive les photos, moi. El copríncep està entrant en aquesta sala, els alumnes s'aixequen per saludar-lo, bé, doncs, acompanyat del provisor del col·legi Liceu Comte de Foix, François de Chausal, i del delegat de l'ensenyament francès, Michel Maginot, l'acompanyaran en aquesta taula presidencial. Com us dèiem, us avançàvem abans a la ministra d'Educació i Joventut, la Roser Sunyer, i la representant personal del copríncep francès, la Sílvia Ubach. Saluda els alumnes, un per un, aquests alumnes, aquests 14 alumnes escollits de cada línia educativa del BAC, dels diferents BACs, també els alumnes de secundària, els batxillers de les diferents línies i també els estudiants de superiors, d'estudis superiors. Se senten ja en aquesta taula per començar una reunió que està prevista que duri entre mitja hora i una hora, en la qual el copríncep francès vol prendre la temperatura d'aquests alumnes que l'acompanyen. Française, un copras d'Andorre qui va animer cette table ronde. Voilà, encore merci, la bienvenue. Et nous sommes tout à fait honorés, effectivement, de votre présence aujourd'hui dans le lycée. Dans la tradition des coprinces d'Andorre, et encore bienvenue à vous. Voilà. Bien, Madame la Ministre, Monsieur le Proviseur, jeune collégien, lycéen de cet établissement, j'ai comme priorité, comme président de la République française, la jeunesse. Donc comme coprince, j'ai également la même priorité. Vos parents, vous-même, vous avez choisi la formation en français, mais pas simplement en français, le système d'enseignement français. Et les questions que j'aurais à vous poser, c'est de savoir pourquoi vous avez fait ce choix, ou vos parents l'ont fait, et surtout, qu'est-ce que vous attendez ensuite du système d'enseignement, notamment par rapport à la vie qui va être la vôtre après
le lycée. Et aussi, vous pouvez, par vos témoignages, me dire comment vous vivez votre expérience collégienne ou lycéenne, qui est celle de la découverte, de l'apprentissage, de la connaissance, et qui doit vous conduire à avoir confiance en vous-même, car il n'y a pas d'autre projet pour un gouvernement, quel qu'il soit, et quelle que soit la taille du pays, que de permettre à la nouvelle génération de pouvoir avoir confiance en elle. Donc je vais faire un tour de table, enfin, c'est ce qui m'a été recommandé, de manière à ce que vous puissiez vous présenter et puis dire ce que vous avez à dire, parce que en même temps, comme coprince, je veux vérifier si tout se passe bien ici, dans cet établissement. Donc c'est une visite presque d'inspection générale que je fais, mais vous pouvez néanmoins garder une réserve si vous ne voulez pas tout dire en la présence des caméras. À vous. Bonjour. Je m'appelle Da Cruz Mayo, j'ai 15 ans et actuellement je suis en classe de 3e D. Je suis aujourd'hui présent en représentation du domaine du sport, en concrètement du ski. Je fais partie de la Technification, qui est un groupe composé des meilleurs skieurs andorrans, qui essaie de trouver un équilibre entre le sport et les études, et qui a pour but d'améliorer notre niveau de sport pour essayer de nous rapprocher à des sportifs de très haut niveau. Ce projet a pu être mis en place grâce à la collaboration du lycée, qui nous a aidés en nous allégeant des journées et en nous facilitant des rattrapages. Et sachant que le lycée n'est pas un centre sport-études. Mais tout cela nous a donné a eu ses fruits. Nous avons eu la grande chance de pouvoir gagner le championnat de France. Toi ? Le lycée. Ah bon. Et toi aussi ? Oui. De gagner le championnat de France ski UNSS, qui a été vraiment une très grande satisfaction pour nous, vu les efforts faits par le lycée et par nous. Et c'est donc tu as pu, même s'il n'y a pas de section sport-études, tu as pu poursuivre ton activité en ski jusqu'à être champion sans que tu sois entravé dans tes études. Oui. C'est une belle réussite. Merci. Bonjour, je m'appelle Nkunku Réodam. Je suis actuellement en seconde bac pro commerce, hôtellerie, et je fais la cuisine. Et la section hôtelière est la seule en Andorre. Et donc, pour mes études, j'aimerais poursuivre dans une école hôtelière en France. D'accord. L'école hôtelière que tu imagines en France, c'est laquelle ? Entre Toulouse et Montpellier. Tu as déjà repéré l'établissement ? Pas trop. Pour l'instant, je réfléchis. J'imagine que l'organisation pour que les élèves puissent être orientés en France, notamment. Oui, l'objectif, effectivement, c'est qu'à partir du moment où ils ont fini les études, de pouvoir... Oui, l'objectif, c'est de pouvoir effectivement favoriser la poursuite des études en France. Et dans l'établissement, on a à peu près 80-95% d'élèves qui poursuivent en France. Donc c'est plutôt une bonne réussite et ça a été une progression sur les dernières années. Bonjour, je m'appelle José Montero, j'ai 16 ans, je suis en 3e SECPA, section d'enseignement général professionnel adapté, et je représente cette section de lycée Comte de Foix. La SECPA sera accueillir et accompagner les élèves en difficulté dans leur apprentissage scolaire. Après la 3e SECPA, on peut poursuivre nos études ou en formation professionnelle sur Andorre ou en France. Nous aimerions, si cela c'était possible, avoir un CFA ou plusieurs CAP au lycée Comte de Foix. Parce que pour le moment, il y a un seul CAP possible en restauration au lycée. L'année prochaine, je vais faire un CAP mécanique automobile en apprentissage en foie. J'ai trouvé un patron qui veut bien me signer un contrat d'apprentissage. Mais en France, pour le moment,
ils ne peuvent pas me dire si avec mon passeport andorran, c'est possible. Et je veux, si vous, je veux, je voudrais, si vous pouvez, si vous pouvez m'aider dans ça, cette question. Alors, d'abord, je vais me tourner vers la ministre. Est-ce qu'il y a l'équivalent des centres de formation d'apprentis ici dans la principauté? Non, ici, la formation professionnelle, c'est... Intégrée dans les établissements. C'est dans les établissements. Ils font des stages dans les établissements. On a fait une expérience de centre de formation d'apprentis, que je la connais très bien parce que c'était moi qui l'avais géré, mais ça n'a pas bien pris dans le secteur professionnel. C'est-à-dire qu'il faut il n'y a pas une masse suffisante. Non, il faut aussi voir là. Mais c'est un projet qu'on est en train de travailler. Pour la question que tu as fait, José, sur la partie nationalité, je pense qu'il ne devait pas avoir de problème. Non. Ça, on peut les gérer. Hein. On n'a eu jamais de problème pour les élèves en droit en France. Apparemment, là. Oui, ça peut-être, il y a quelqu'un qui a eu, mais ça, on peut y travailler. Hein, dans des cas concrets que tu as mentionnés. Quel serait le centre de formation? Il a demandé froid. Oui. D'accord. Oui, d'accord. Ça... Ce qui supposerait d'ailleurs un internat aussi, c'est le problème souvent des apprentis, où que ce soit, d'avoir un logement ou d'avoir un accueil. Très bien, mais on va regarder avec la ministre. Bonjour, je m'appelle Daniela Pinto, j'ai 16 ans. Je suis ici pour représenter la filière scientifique. En effet, je suis en première S. Fins aquí la connexió amb aquesta reunió privada que té amb els alumnes. Recollim i us ho informem més tard. Bon dia, novament, doncs aquí al Liceu. La veritat és que l'expectació és màxima. Els alumnes esperen la sortida d'aquesta reunió amb els 14 alumnes que d'alguna manera representen totes les línies educatives, les formacions professionals, l'ensenyament de secundària i doncs hi ha màxima expectació en totes les sortides doncs, per saludar també el copríncep francès. I no és estrany, no, que hagi volgut fer aquesta aturada i aquesta copsada, no, dels alumnes de la joventut que cursa aquest sistema, perquè precisament és en el mandat de François Hollande que s'ha atorgat doncs, aquesta partida destinada a la remodelació d'un edifici que ja fa 30 anys que està construït, aquest Liceu Comte de Foix. Si fem una mica d'història, va ser precisament en visites d'anteriors coprínceps o com la visita de De Gaulle o la visita de Giscard d'Estaing, que es va parlar explícitament, no, de la construcció del que primer havia de ser un col·legi i després es va anunciar que seria un liceu on es poguessin estudiar doncs, totes aquestes línies formatives que actualment es donen, la segona en número d'alumnes aquí al Principat d'Andorra. Tenim amb nosaltres a un dels alumnes que està esperant també per saludar el copríncep francès. Miguel, com estàs? Bon dia. Bon dia, molt bé. Com heu preparat aquesta visita? Pues nosaltres hem preparat, pues, bueno, hem fet coses per ell, perquè estigui millor i com si estuvessi a casa, perquè normalment si és un col·legi francès, pues, com si estuvessi a casa. Entre les vostres moltes matèries, òbviament, estudieu les institucions andorranes, aquesta és una de les màximes, no? De les dues màximes institucions, el copríncep francès, amb una visita que d'alguna manera us ha tret de la rutina, no? Sí, o sea, com podeu veure aquí darrere, hi ha molts alumnes que estan entusiasmats per veure'l, perquè no podem dir que sigui com el cap de govern d'aquí, és una cosa molt més superior i tot això, i doncs estem molt entusiasmats per veure'l. Entusiasmats, i la veritat és que hi ha moltíssima expectació. Ells han sortit de la rutina fa moltes setmanes que preparen aquesta visita i, de fet, estan expectants, no?, per saber quin ha estat el motiu de conversa, quines són les inquietuds que els hi han traslladat els diferents alumnes que estan reunits amb ell a la sala i quines són doncs, les respostes a les preguntes per part del copríncep François Hollande. Ens diuen els nostres companys que és a punt de finalitzar aquesta reunió que està mantenint el copríncep François Hollande amb els alumnes del Liceu Comte de Foix i nosaltres estem pendents de que la nostra companya la tenim ja a punt. Creu Rossell, bon dia. Doncs aquí estem esperant a que acabi aquesta reunió. Ens diuen que està a punt de concloure en aquesta reunió privada que han tingut el copríncep francès amb 14 alumnes del Liceu Comte de Foix. El que intentarem nosaltres és copsar, no, les impressions d'aquests alumnes, explicar-vos a tots què és el que s'ha parlat en aquesta reunió a porta tancada i quin és el resultat i les impressions del que acaba de passar aquí al Liceu.
Gràcies, Creu. Doncs vindrem de seguida, que ens ho demanis, i, per tant, a punt, seguint el seu horari, perquè està previst que a les 10 s'acabi aquesta visita al Liceu Comte de Foix i que després se'n vagi ja a reprendre, doncs, els comuns al Comú d'Ordi. No. Ens diuen que surt ja. Tornem amb Creu Rossell. Doncs, Creu. Em truquin per la ràdio, perfecte. Creu Rossell. Digue'm. Està sortint ja el copríncep, ens sembla? Veiem els serveis de seguretat. No, ho estem veient nosaltres, sí. Des del lloc on està col·locada la nostra companya no ho està veient, amb el cap de govern, el síndic, i ara sí, acompanyat de les, dels delegats d'ensenyament i del director del Liceu. Ara veiem a François Hollande com ja s'acomiada. Hi havia aquí també l'ambaixadora i la ministra, però la foto l'està fent amb els professors, entenc jo, amb l'equip del Liceu. Foto de família, també, doncs. Tothom vol immortalitzar aquest moment, eh? Tothom vol la foto al costat del copríncep aquests dies. Escoltem una mica de què parla amb els professors. D'accord, très bien. Bonne continuation, président. Merci. Doncs l'acomiaden com a Messi president, ja ho hem sentit. Ell s'interessa per saber d'on eren alguns dels professors i amb el talent que l'està caracteritzant, eh? Saluda a tothom, dona encaixa mans. Molt sermà, molt sermà. I aquí l'espera tots els nens, eh? Que jo crec que és un moment bonic. Ha estat molt sermà amb les professores. I ara s'acosta als nens. A veure si podem escoltar de què parlen. Expectació perquè tots els alumnes volen aquesta fotografia i d'encaixar les mans amb el president de la República Francesa, amb el copríncep francès, evidentment. Són aquelles fotografies que quan han passat 20 anys encara la tens posada allà en un lloc destacat, no? I a més demostra que jo trobo molt tranquil aquí al senyor Hollande. Le trobo molt de contracte, que dirien els francesos, o sigui, le trobo bé, que va d'un costat a l'altre, passa una mica del tema de seguretat. No. Se sent còmode, jo, no? Sí, se sent còmode. Jo crec que inclús aquí es troba més còmode que a França, perquè a França sempre hi ha el perill, la pressió política, la pressió de l'oposició política i coses d'aquestes. No? Aquí la trobo molt de contracte. Aquí és el gran protagonista aquests dies i és el que dèiem, sí. Vem una visita amable, no vem un moment de complicacions i, per tant, doncs... De tota manera, us haig de dir des de l'altra banda, no? Que no es veu el servei de seguretat, però hi és. Home, d'això estem segurs, perquè estem parlant de... Vull dir que és un servei de seguretat... D'una de les personalitats polítiques més importants del món. Que no s'ha de notar, no? Que no es nota, i és un gran punt, això, d'inflexió, perquè, clar, hi són, eh? No dubteu que hi són. Sembla que no hi són, però hi són. I és important la feina, també, i s'han de saber adaptar molt. L'altre dia ens ho comentaven gent que hi treballava propera, a la personalitat de cada un dels polítics, perquè no tots són iguals. No a tothom li agrada treballar de la mateixa manera i tenir la seguretat de la mateixa manera. El que deies, no? Hi ha que li agrada que no es noti, de tenir més llibertat, de poder-se apropar a la gent. Altres que volen una cosa més rígida, més estricta. És complicat. És complicat. És més complicat quan la persona no vol que es noti, vol més intimitat amb el seu entorn, que quan dona permís perquè hi hagi un control més ferreny. Per què? Pues perquè no s'ha de notar i has de posar moltes més persones, ha de ser amb maneres suaus, però incisives, no? I bueno, és més complicat.
Però... No, podem dir aquí que a nivell de lo que estem veient, la cosa és que sembla que el president, que el copríncep, estigui tranquil, es mou per on vol i s'apropa totalment a la gent del carrer. O sigui, sí. Jo crec que en aquest aspecte el servei de seguretat, xapó, ho estan fent molt bé, no tenen un... I Martí molt somrient, veiem a tota la visita, sí, us heu fixat? Sí. Bueno, el nostre cap de govern l'estarà ensenyant el país. Bueno, jo crec que tot ho té que anar. Bé, ahir van sopar plegats, vull dir que segur que ahir van poder parlar de moltes coses i van poder compartir moltes inquietuds, no? Jo crec que això també dona una cordialitat i una bona entesa. Que vagi amb ell ensenyant-li i explicant-li quin és el territori i les particularitats del territori és molt maco. Per molt que se li vulgui explicar al copríncep francès com és Andorra, en 24 hores o 48 hores no tens possibilitats que ell pugui assimilar tota la informació. Per tant, jo suposo que també l'estarà ficant una mica al corrent, no solament de les glòries, sinó també dels problemes que estem patint aquí al Principat d'Andorra. Perquè no ens enganyem, no tindrem la crisi que podem tenir a Espanya, però tenim la nostra crisi també aquí. I això no es pot oblidar ni es pot amagar. Evidentment, hi ha moltes famílies i molta gent que ho està passant molt malament. Exacte, i que això, o sigui, no és aquello de... Això és el paradís terrenal. Absolutament no. No.